La Casa d'Acollida de Tortosa ha rebut una ajuda de 3.000 euros del Consell Comarcal del Baix Ebre. Sandra Zaragoza, presidenta de la institució, i Carlos Serra, com a conseller comarcal de Serveis Socials, han lliurat el taló a Conxita Castells, representant de la Fundació Casa d'Acollida de Tortosa, acompanyada de Sor Teresa Andrés, qui és la responsable de la gestió. Tant la presidenta comarcal com l'encarregada de la Casa d'Acollida han remarcat la importància d'aquest servei. Aquí estan fent una gran labor social, un acolliment a persones que estan al carrer o que en un moment donat estan en certes dificultats i que elles durant 2 nits els poden donar una mica de caliu i una mica d'ajut. Y estos 3.000 euros, pues pensar que lo vamos a aprovechar al máximo, ¿no? Y que cuando nos llegan casos así, nunca decimos no porque no tenemos dinero, sino que al contrario, creo que surgen las necesidades, pero surgen también los medios para poder hacerlo. Des de la seva creació el 1995, la Casa d'Acollida de Càritas Interparroquial ha acollit més de 20.000 persones, 1.300 en aquest últim any.